Hola, bona vesprada. Avui encetem el nostre informatiu contant-los que ahir va aparèixer a l'Assut el cos sense vida del jove desaparegut el passat dimarts. Avui fa quasi una setmana que va desaparèixer un xic jove de Sueca i des d'aleshores els familiars i els seus amics no havien deixat de buscar-lo sense obtindre notícies d'ell. Doncs bé, ahir es va trobar el seu cos sense vida a l'Assut del riu Xúquer. Ara s'espera que l'autòpsia ajudi a esclarir les causes de la mort. Sueca tindrà en breu un nou punt de trobada familiar i una oficina d'atenció per a les víctimes del delicte. L'oficina d'atenció a les víctimes del delicte va ser l'assumpte que es tracta el passat divendres al Saló de Plens de l'Ajuntament, quan es reuniren els 14 municipis que formen el partit judicial, en el que es troben totes les localitats de la Ribera Baixa, menys Almussafes, i en canvi sí que queda dintre Tavernes de la Valldigna. Este punt està pensat per atendre a víctimes del delicte, però per urgència i prioritat, un 90% dels casos atesos fins al moment correspon a delictes de violència masclista. El servei està vinculat als jutjats, d'ahir l'ubicació d'este punt de trobada i d'ahir també que el seu àmbit territorial d'actuació sigui el que comprèn el Partit Judicial de Sueca. La necessitat d'este centre es deu també a que fins ara es compartia espai en la Unitat de Prevenció de la Ciutadania, la qual cosa impedia una atenció personalitzada i no garantia la intimitat i la confidencialitat que se li suposa a les entrevistes d'aquest tipus. Este servei està previst ara que es posi en marxa la pròxima tardor. A banda d'atendre les víctimes del delicte, també servirà per a donar auxili a les famílies en situació de crisi o ruptura. En aquest sentit, vetllarà per a que es complisca el règim de visites establert per la resolució judicial. Un equip de 5 persones facilitarà aleshores als pares i les mares l'ajuda necessària per a garantir els drets de les persones menudes i contribuirà a fomentar l'equilibri psicològic i social d'aquestes. L'oficina obrirà dimecres i divendres de 5 a 8 de la vesprada, mentre que el diumenge este servei estarà obert fins les 9 de la nit. Serà el dissabte quan tindrà una atenció més àmplia per la major freqüència del canvi de progenitor pròpia de les parelles separades. I de Sueca ens traslladem ara al Mareny per contar-los que ahir va tindre lloc al Mareny la presentació d'un llibre sobre la història d'este poble que acaba d'escriure Andrés de Sales Ferri. Al voltant de 60 persones estagueren presents ahir a la presentació del llibre sobre la història del Mareny. Tractant-se d'un diumenge ja més plujós, es pot dir que fou tot un èxit este acte. L'obra d'Andrés de Sales Ferri fa un repàs pels distints esdeveniments que han succeït al llarg dels anys a este poblat marítim. Conta la història del Mareny de Barraquetes i ho fa a partir de quan encara es trobava en una situació d'aïllament. Cal recordar que en un principi no tenia ni carreteres que es pogueren utilitzar com a vies de comunicació. El llibre es conta com en aquests moments es va servir de l'ajuda d'una ciutat com és Sueca, que al tractar-se del nucli urbà que estava més a prop va rebre recolzament amb la prestació de tot tipus de serveis, com és el de l'atenció mèdica. En aquest sentit, el llibre es conta que sense Sueca no haguera sigut possible fer poble. Entre altres moments, Andrés de Sales rescata del passat com començar el que ara es coneix com el casino. L'autor explica amb detalls que en un principi es va constituir com a societat agrícola de jornalers i ramaders i que després passa a ser un lloc de reunió de la gent, a banda de que amb el temps també es venien els productes agrícoles de l'època. Les festes marenyeres és altre dels aspectes que tracten aquests escrits, així com també parla de quan es va construir l'església, quan es va caure i quan es torna a alçar. A l'acte d'ahir la gent es mostrà interessada. S'arribaren a vendre alguns exemplars que van ser signats pel mateix Andrés de Sales, aprofitant la presència d'este retor i acadèmic de l'Acadèmia de Belles Arts de Sant Carles, que es trobava ahir a l'acte de presentació. I en clau esportiva els contem ara que el Sueca jugarà l'any que ve en primera regional. La victòria en el camp del Guadassuar no va servir de res, ja que el Muro i el Benifaió aconseguiren guanyar els seus partits, evitant així la carambola que haverà suposat la salvació dels nostres. D'esta manera es confirma la davallada d'un equip que en poc més d'un any ha passat de jugar de tercera divisió a fer-ho dues categories per baix. Es preveuen molts canvis aquest estiu i tot pareix indicar que inclús poden haver cares noves a la directiva. Millors notícies ens arriben des de la boxa. La velada del passat divendres al pavelló cobert finalitza amb un bagatge positiu per al club de boxa Sueca.
Les victòries de Víctor Manuel Mateu i de David Donís Ruiz, 7, este últim per KO, al pes welters, feren gaudir de la nit pugilística als aficionats presents. El campió d'Espanya, Cadet de 2007, no tingué compassió del seu contrincant i el deixà fora de combat al tercer assalt. L'altra cara de la moneda la posaren Toni Vivas als pesos pesats i Francis Christopher als welters. Ningú dels dos pogué amb els seus rivals. A banda d'estos quatre combats on hi hagué presència local, se'n disputà un altre de neoprofessional, on s'enfrontaren Emilio José Jiménez del club de boxa Sedaví a Joaquín Nortes del club de boxa Dalla Nueva d'Alacant. El de l'Horta s'endugué finalment la victòria als punts. I ja per acabar, els deixem ara amb imatges del concert de jazz que va tindre lloc el passat divendres al Centre Municipal Bernat i Baldoví. Tornem demà a la mateixa hora. Adéu. They are asking me why, don't get her on that anymore. Don't bottom the dance, all as far as the door. Off is different sweet life, baby. Don't get her on that anymore. Darling, I guess my mind's more at case. We're straight from memories, bottom, bottom the dates. Minds of all what was for. Love is different with life, baby. Oh, don't get to run much anymore. Oh, I'm gonna do the food, put out in paper. So, I'm on a date.